el que també s'inicia avui és la col·locació d'unes plaques a la, en la porta dels apartaments turístics legals que compten amb llicència, amb el número de llicència i amb el número de telèfon 24 hores que tenen els veïns, bueno, que estan obligats per lleis propietaris a facilitar els veïns per si hi ha uh, molèsties. Aquesta iniciativa és una proposta dels propis veïns de la Barceloneta. Hem començat avui la instal·lació de plaques. la idea és que si això efectivament veiem que té Bones, té una bona acollida per part del veïnatge, poder ampliar-lo a la resta del districte de Ciutat Vella i a la resta del districte de la ciutat,